gracias por tu voto. Adeu, Oscar. Adeu. Viure en un pis d'estudiants no és fàcil. Mira, Llum Barrera ens explicarà més coses. Com fer-ho més fàcil per independitzar-se. Vigila, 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 vigila. Tenim per aquí. Què tal? Com esteu? Déu-n'hi-do, eh? Tela, eh? Tela, Llum, eh? Jo no era així. No, eres pitjor, no? No, bueno, no, no. Espera, deixa'm no, fer una pregunta. Ah. Tu creus que un pis de noies, de quatre noies, no seria així, d'estudiants? De cap manera. De cap manera? De cap... Ah, que no. Seria ordenat, seria polit, seria net? Home, brotejaria una miqueta, sí? Perquè, clar, si has d'estudiar, també, és veritat. Això, has d'estudiar, has de sortir, has de quedar, has de fer... tens videta, no? També, no. Però, clar, tan brut, noies, no. Deixa'm fer una pregunta ràpida. Per exemple, tu. Sí, tu que ets noia i sembles bastant polida. Aixeca't un moment. Un pis de noies estudiants... Aviam si és polida. Vaig a comprovar si és polida. Aviam, analitzem-la, fem un examen de polidesa. Mans. Un moment. Les molt bé, les ungles molt netes. Sí. Molt bé, no en sumo res més. Molt bé, és polideta. Un pis de quatre estudiants noies, com seria, creus tu? I jo crec que la neteja molt millor, sí, segur. I la cuina? La cuina, suposo, faríem torns per netejar-la. I faríeu menjar, dic? Faríeu? Sí. Sabríeu fer sí, alguna una truita? Jo... La sabríeu fer? Clar que sí. Sí? Clar. Noies, esteu d'acord? Aquesta noia que vol dir alguna cosa. Espera, aquesta noia, un moment. Sí? Digues. No, primer que això és on es demostra que els homes generalment maduren molt més tard. Molt. I segon, que hi ha una diferència molt gran entre ser desordenat i ser brut. Perquè a mi mare sempre em diu, oi, és que mira com tens l'habitació, no sé què. Mama, o sigui, és desordenat, però jo tinc el meu ordre. Mm-hmm. Però no està brut. Mm-hmm. Jo no tinc plats ni tinc merda, vamos. Molt bé. I a més, hi ha una altra cosa. Sí. Han descuidat molt la decoració. Tu trobes un forat a la paret, fots un pòster del Hugh Jackman o de, no sé, el Brad Pitt. A mi no m'ho sembla. A mi aquelles taques de ronya que hi havia a terra em semblaven molt ben posades. Ah, quin faci! Bé, fora, prou, no parlem més d'això. Parlem d'una altra cosa, Llum. No parlem d'això. Noies, si em permeteu, noies i nois. Sí. Jo us vinc a parlar de l'aixubar. L'aixubar. L'aixubar que et dona la família o et fan els amics quan tu dius, ei, tio, espiro de casa i em monto un pis pel meu compte. Doncs et preparen tot un aixubar molt maco, que ara, si vols, obrirem. Sí, home, i tant. Eh? Les coses que donen els pares quan marxes de casa. Molt bé. Mm? Doncs vinga, veus, per exemple, hi ha una cosa que et dona la mare, que són olles. Que en el cas d'aquests nois, tant és, perquè, clar, la pobra Lourdes, ella diu, mira quantes olles els he donat, me les han cremades totes. Més banyeres. Doncs dones moltes olles, perquè què passa? Perquè la mare s'ha posat la vitroceràmica, o la bioceràmica, que deia la mare d'una amiga meva, i ja no les fa servir. Llavors diu, té, perquè cuinis, et facin uns ous bullits. És a dir, que les mares es desprenen de les olles que s'enganxen tots els espaguetis aquí. I tant. Mira, es desprenen de les olles, de segons quin tipus de planxes, que ja també són una mica de fa dos segles. Però quin morro, els pares, no? Donen tot el que ja no fan servir. Home, dona gràcies, tu. Home, també, tenen moltes coses, tu. De les estovalles, que estan una miqueta passades de moda, però escolta, mira... Sempre va bé unes estovalles. Taronja i llimona, no? Sempre combinen tot. No? En el cas d'aquests nois, els hi combinen pràcticament tenen tots els colors de la casa. Amb les taques de ronya queda molt bé. Bueno, la cosa tèxtil, la mare l'ha cobert. Controlada. I el pare? Què ens regala el pare? El pare, hi ha un moment que ens fa una xerrada seriosa i ens diu, nena, a partir d'ara et dono la meva eina més fonamental, que a partir d'ara serà teva. Que és... El trepant. Oh, màquina de fer forats. Per què? Doncs, bé, ells troben que és fonamental tenir això a casa, jo crec que és fonamental tenir un amic que tingui això a casa, el convides a dinar i que vingui i et penges quadros, però ell diu, jo no penso venir a casa a penjar-te res. Ah, és un, té una segona lectura, té un missatge. Exacte. Quan et dona el trepant és, espavila't tu sola. Espavila't tu i aprèn a fer forats. I aquí és on entra el pòster del Hugh Jackman, quan has fet més forats del compte, allò, un tort, un d'això, i no tens mai el taco, doncs aquí, clar, poses un pòster, i el pare ve i diu, sí que has foradat bé les parets, has fet molt les coses. Sí, pare, sí, pare. Sóc un crac. Pots posar el pòster del Hugh Jackman o això que et regala la iaia, eh? Que ho fa amb tot l'amor. Aquí sí que no hi ha missatge subliminal ni segones. Tu saps les hores que s'ha passat la iaia mirant el cor de la ciutat i a la vegada fent ganxet, perquè ho saben fer, això. El que està molt bé és que els amics et facin algun regalet, també, quan te'n vas de casa, de que fet, són gent molt amable. Aquest n'és un. Aquest n'és un regalet que fan els amics. De fet, aquest i la cafetera, no sé si la veieu, la cafetera tota la vida, no és la del George Clooney, no. És una cafetera tota la vida, d'aquestes... És aquesta. Treu-la, treu-la. Nespresso. What else? Nespresso. Això és el que diu el Clooney. What else? Molt bé. Jo el que realment trobo que ens fa molta falta quan marxem de casa, ara seré molt sincera, són els tàpers plens de menjar de la mare que...
qué punyeta fabada litoral que tenía aquel noi, no. Els tàpers de llenties, de mandonguilles, els macarrons. Ara, exacte. Això és una visita indispensable. Ara, nois. Ara. Els tàpers? Es tornen. Es tornen, no s'acumulen. Nets i amb la tapa que li toca, el tàper que li toca. No val fer una torre Agbar de tàpers a casa, eh? No, perquè si no, s'han acabat les mandonguilles, s'han acabat les llenties, s'han acabat les coses bones que ens fa la mare. O sigui, perquè la mare un dia truca i diu, nen, i els tàpers? I tu dius, ui, són una dimensió desconeguda. Ah, estan a sota d'una capa de ronya de 3 quilos i de 3 metres. Han mort. Els hem tirat a reciclar. No, doncs això. Tu en tens de tàpers? Ai, sí. Ai, mira que t'ho he dit abans, eh? A fregar els tàpers, a tornar-los a casa. Me'n vaig a tornar els tàpers a casa. Ei, si voleu, us el venc, 100 euros. Adéu, llum. Adéu, llum. Vinga.